per a quan sigui que escolteu este podcast. Jo soc Nerea. I jo soc Gemma. Estem així una setmana més i això també es deu al increïble recolzament que hem tingut en xarxes per part dels nostres amics, per part de coneguts i desconeguts, per part de tot el món. I estem molt agraïdes de que vos hagi agradat, de que l'hàgiu escoltat i... Això que ha sigut una super sorpresa perquè jo que sé, s'esperàvem que els nostres amics ho escoltaren o això, però gent que realment no hem tingut molt de contacte, que hagi donat tant de feedback, ha sigut una cosa super xula i super bonica per a nosaltres, clar. Exacte. I això que nosaltres ho fem, perquè, clar, nosaltres no hem dit que estudiem les dos periodisme. Clar, és un dato important. Exacte, un poc rellevant. Però bé, no hem dit que estudiem periodisme. Jo estudié periodisme en la UMH de Elche. I jo en la UV. La pitjor opció. I clar, vam crear este podcast per a practicar, perquè als dos ens agradaria fer ràdio i que de repent mogolló de gent ens diguera que estava superbé, mare meva, tal. Sí, nosaltres flipant en plan, m'estan mentint en la cara. Exacte, és que damunt era... O sigui, nosaltres estem així xerrant, saps, de la vida, jo que sé, en un valencià no molt estàndard, i és un poc de poble, perquè, clar, nosaltres se coneixem de ser amigues de tota la vida. Claro. Aleshores, és molt complicat a voltes parlar-se en estàndard, saps? Clar. I dius... Però ho intentarem, ho intentarem. Sí, ho anem a intentar. Poc a poc. A partir d'ara ho anem a intentar. Vinga. Bueno, i n'hi ha que dir una cosa, que estem gravant això a dimarts, perquè, clar, a Gemma li van a llevar tota la dentadura i diu que no va poder parlar, aleshores Este és el... gravar-ho Exacte. o sigui, en 50 dies d'antelació, perquè, clar, la xica no pot parlar. Sí. O sigui, este és el segon i últim podcast de la temporada. Exacte, ja no n'hi ha més a partir d'ara. No, és broma, d'ací 2 setmanes tornem en la meva dentadura nova, que realment sols van a llevar-me el dent de l'enteniment. Vale? Per a qui no sàpiga el que és. Exacte. És la muela del juicio. I bé, ja vos contarem si sobrevisc o què. Exacte. En realitat sí, perquè a mi m'encanta anar al dentista. Soc del poquíssim percentatge de la població que m'encanta anar al dentista, tio. De veres, o sigui, jo aniria totes les vesprades. De fet, tinguem una amiga, Alba, de d'ací te saludem, que està estudiant enginyeria. Perfecte. Està estudiant higienista bucodental i ella sempre diu que no vol ser dentista, però jo vull que estiga dentista perquè va poder anar-se a casa totes les vesprades a que em toque la boca. És que és un poc random, però és que a mi m'agrada. Un poc viu, saps? Damunt diu un poc. Com si no fos la cosa més estranya que ha dit. Jo què sé, tia. Pues a algú li té que agradar, pues a mi. I bé, ja està. Anem a començar les notícies que hem vist aquesta setmana, que són... Que venimos calentitas. Exacte, jo diria que són millors que les de la setmana anterior, sí, inclús, O sigui, sí, molt fort. Bé, anem a començar amb una notícia que jo estava esperant amb ànsia viva, que és que el mal ús de la mascareta pot causar malalties als ulls, perquè es veu que si no tenim ben col·locada la mascareta al nas, una part de l'aire que ix quan respirem envaeix la superfície ocular i això fa que la llàgrima s'evapore abans de temps i ens produïsca certes ferides en la còrnia, com els mussols, etc. Molt de text. Perquè... sí, bàsicament. Bàsicament és que es poseu bé la mascareta i jo crec que aquesta notícia ha sigut més tipus informatiu, però així vinc jo a pegar-li una altra volta, que és que, per favor, la gent que no es poseu la mascareta bé en classe, no vingueu a classe. Directament no vingueu a classe. Feu-ho, per favor, poseu-se la mascareta. Que jo també entenc que, o sigui, té jo visió, perquè jo realment me poso la mascareta i no me veig els peus.
Això és un Però anem a veure. Jo dic, no me veo, me voy a caer tot el rato. Però si estàs sentant en classe... I per a la gent que és miope encara és més complicat, O sigui, Vale, imagina't, dur vale. les ulleres, la mascareta. Jo els admire. Vale. Jo sóc miope i Això- sóc incapaç de fer això. No Vale, puc això t'ho combinar compre. una mascareta i unes ulleres. No puc jamás. Vale, però això t'ho compre. Però la gent que no té ningun tipus de problema Això i és es veritat. baixa la mascareta en classe, pots parar? És que em posa nerviosa. No. Vull dir, jo entenc que no puc respirar, però, xica, fes una altra cosa que no siga llevar-te la mascareta. És que no puc més. No puc Te'n vas de més. classe. Prou. Exacte. Ja està. Si Pareu. vols, quédate a casa i jo després el passes a punts. Però és que em posa nerviosa, tio. No puc. No puc. Jo tenia una altra notícia, així, per a contar-te un poquet, que saps el que és el llenguatge inclusiu, no? Suposo que tindràs Per suposat. una idea. Bé, Sí. doncs en Múrcia... Però bueno, per a qui no ho sàpiga, el llenguatge inclusiu és no parlar ni en masculí ni en femení en les paraules que tinguen algun tipus de diferència entre elles pel gènere. És posar la E. Per exemple, estàs guape. Per a incluir a les persones no binàries o que no s'identifiquen en ningun sexe. Exacte, i també per a generalitzar d'alguna manera, en vez de dir, jo què sé, posar una O en el castellà, en el cas del castellà, en plan todos, dir todes, saps? Exacte, Bé, perquè siga doncs- més inclusiu. Exactament. Doncs en Múrcia, en l'administració pública s'ha prohibit, s'ha condemnat que s'utilitzi el llenguatge inclusiu, que dius, anem a veure, quin mal fa? Això impedeix algun Exacte. tràmit en l'administració pública realment? No. I a més, és que els sindicats i associacions han dit, a veure, tu creus que ara és un problema el llenguatge inclusiu en com estem ara? En plan, en tot el que està passant en aquest moment, el llenguatge inclusiu és realment un problema, que no és un problema, encara que no n'hi hagueren problemes en aquest món, el llenguatge inclusiu no ho seria. Però ara mateixa, l'única preocupació que tenen és el llenguatge inclusiu? Anem a veure. Exacte. Perquè damunt això és un poc sorpresa, perquè el llenguatge inclusiu no fa mal a ningú. Però, clar, tu dius, en este cas, contexto, i el contexto és que el PP i Vox han votat a favor de que se condene el llenguatge inclusiu ¿Cómo i no? dius, ah, vale, Ahora vale, claro, que ja no és tan Però- sorpresa. Exacte. Però és que damunt, jo no sé esta creença de sempre regular la llengua, que nosaltres s'adaptem a la regulació de la llengua. És a dir, la llengua evoluciona i nosaltres s'adaptem, o sigui, nosaltres no s'adaptem, la regulació s'adapta a nosaltres, perquè la llengua Exacte. està viva. Aleshores, és una cosa nova i és una cosa que s'està començant a repetir, n'hi ha molts patrons, de gent que està començant a utilitzar el llenguatge inclusiu, doncs per què no regular-ho? És que me pareix una tonteria no fer-ho. Exacte. Però no prohibir-ho, perquè prohibir no és la solució. Exacte, i a Twitter hi ha molta gent ofesa també amb el llenguatge inclusiu dient Sí. que no es pot canviar la llengua aixina perquè sí. Anem a veure, No la és un llengua l'has canvi. creat tu. Quina Exacte. manera de castigar-te a tu mateixa per no voler canviar la llengua. La llengua es canvia i s'adapta a les persones, no les persones a la llengua. Perquè si les persones s'han d'adaptar a lo que està de tota la vida, ves en taparrabos. Ves en taparrabos, perquè és que no puc més en esta gent, és que no sí. puc més. Literal que sí. Com diríem en un poble, pa cagar-se i no torcar-se, bàsicament. Però bé, continuem amb una increïble notícia per als vegans i els vegetarians del món. Resulta que a la meva universitat, a la A fer la promo. Universitat Miguel Hernández, Ala la promo. @ universitat, págame. Exacte. Bé, una innovació de la meva universitat per aprofitar els residus industrials és que han fabricat farina de caqui. Farina de caqui, tia! I segons les veus expertes, aquest producte és compatible amb una indústria sostenible que no emet residus i també amb l'economia circular. O sigui que em pareix impressionant. Doncs superbé, o sigui, a veure, jo no diré que la UMH és la millor universitat del món, perquè no dic ni de la No, jo meua. tampoc. Jo tampoc.
Però és una bona innovació, una bona idea. Sí, sí. Doncs jo tinc una notícia que pareix bona, però no és tan bona com sembla. Ai, Maria. A veure, el cas és que Kamala Harris, la segona de Joe Biden en el seu puesto en Estats Units, Sí. vale. Doncs ha sigut la primera presidenta dona dels Estats Units, o sigui, aplaudiment. Aplauso. El cas és que ha sigut sols per 85 minuts. I ja està. O sigui, ha sigut 85 minuts. Ha entrat, ha dit hola, i se n'ha anat. Ja està. Però el per cas què? és que, a veure, Joe Biden és una persona ja major, no? I havien de fer-li una colonoscòpia rutinària. Aleshores, com havien de posar-li una anestèsia, ell va afirmar que els seus poders els rebrera en aquest temps Kamala Harris i que ella estiguera en el càrrec. Per si acaso li passava alguna cosa en l'anestèsia o algo. Exactament, o hi havia vale. alguna complicació, o durant aquest temps passava alguna cosa, saps? Clar, I això clar. 85 minuts, de cop estava en una guerra. Qui té els poders? Doncs els tenia Kamala Harris, però no res, que va ser 85 minuts. O sigui, com pot ser que la primera dona presidenta dels Estats Units ha sigut per 85 minuts? És que me pareix comèdia. O sigui, és comèdia. Realment no me sorprèn. No sé, però és que no me sorprèn. És que sí, realment. A mi tampoc. Bé, doncs passem ara a l'altra punta del món d'Amèrica i vinguem així, a Europa. Avui vos duc una investigació que he fet Espera. sobre què està passant a la frontera entre Bielorússia, Polònia, la Unió Europea, què està passant així? Tots els països d'ahí. Exacte, jo veig molta gent i jo no sé el que està passant. I jo crec que hi haurà gent que tampoc sàpiga el que estiga passant. Bé, doncs jo m'he documentat. Resulta, ¿vale? Contexto és que hi ha una valla, una frontera, un mur, com vulguis dir-li, entre Polònia, que pertany a la Unió Europea, i Bielorússia, que no pertany a la Unió Europea. Aleshores, fins ací és igual que a Marroc, que hi ha persones que volen creuar aquesta frontera i, oh, sorpresa, no poden. Bé, resulta que hi ha més de 7.000 immigrants que s'acumulen cada dia en aquesta frontera, que no venen ni de Bielorússia ni de cap país veí, venen d'Orient Pròxim i fugen d'Iraq i de Síria. És a dir, que com en Marroc ja està molt vist, cada volta està més complicat passar, doncs han dit per un altre lloc. I quin ha sigut el lloc? Pues la frontera de Bielorússia i Polònia. Hi haurà que aprofitar. Sí, però clar, aquesta gent han estat i estan dies i setmanes fent vida allí, en la mateixa frontera, amb tendes de campanya, suportant les baixes temperatures, amb el poc menjar que tenen, etc. En unes condicions infrahumanes, vaja. I clar, com han arribat a pensar que per ahí poden passar? Bé, existeix aquesta ruta que és l'anomenada ruta Bielorússia, equivalent doncs a Marroc, bàsicament. I què passa? Que el règim de Lukashenko, jo no sé on està, però el règim de Lukashenko, vale, ha aprofitat la vulnerabilitat dels emigrants de zones com Orient Pròxim i països del Golfo per a incentivar el trànsit aeri cap a Minsk com una via segura, sense traves, millor que la de Marroc, que permeteix entrar a Europa, cosa que és mentira. Què passa? Que és mentira fins a cert punt, perquè és com que els venen un viatge en avió increïble, que tu arribes passes la frontera de la Unió Europea, vas a Polònia i allí fas vida normal. I de fet hi ha molta gent que ha fet això i el govern de Polònia doncs ha dit, a veure reis, què fan? Què feu? Què és el que esteu fent? Pareu ja. Però clar, no ha sigut tan boniquet.
No, no ha sigut tan moniquet. Bé, doncs, amb l'arribada de tots aquests immigrants, la reacció de Polònia i la Unió Europea ha sigut desplegar 15.000 militars en aquesta zona i declarar l'estat d'emergència en les dues províncies més pròximes a la frontera. I tu diràs, vale, entenc un poc que declaren l'estat d'emergència per els seus motius i tal. Sí, Quins són els seus motius? Evitar l'accés a les ONGs dispostes a ajudar als immigrants amb subministres i assistència mèdica. I tu dius, Però, o sigui, no és delicte prohibir, en plan, que entre coses en plan sanitaris? O sigui, no és il·legal que Clar, a clar. una persona no se li pugui donar, en plan, Clar, però si estàs... sanitat, per dir-ho d'una manera. Exacte, però si estàs en un estat d'emergència, Regular. regulinxi, la veritat. I això no acaba així perquè es veu que també hi ha hagut alguns bombardejos en aquesta zona. Ai, Vaja. es podria dir que Vaja. solora la guerra, solora. Un poc. I damunt desplegant militars, en plan, no poden solucionar-ho de cap manera. no. Diuen, despleguem militars, Sí, i ja està. Ale. com a resposta Viva. a tot. I bé, fins Exacte. així aquest conflicte, de moment, així estan els militars checking el que està succeint i els immigrants sobrevisquent, bàsicament. I després d'això, Nerea, il·luminants. Jo tinc algo per a que se rigueu un ratet, perquè ho he llegit i he dit, ja empezamos. Ja estem així una altra volta. El cas és que ja no estem en Bielorússia. No. Tornem a Espanya, que Espanya és més còmica, sabeu? Vamos, és molt graciosa, de això fet. no mos guanyen en res. Bueno, com tot el món ja sabrà, el 20 de novembre va ser l'aniversari de la mort de Franco, no? Sí, sí. Ho sabem. Bé. Doncs Pablo va acudir a Pablito. esta misa en honor a la... Pablo Casado. Ole. Va acudir a la misa en honor de la mort de Franco. Bé, vale. Fins ahí tot lo bé que se pot estar, no? S'entiende. El cas és que este fet ha provocat molta polèmica, òbviament, perquè què fa un dirigent d'un partit polític que se suposa que és democràtic en la misa d'un dictador? Exacte. Bueno, en fi. El cas és que Pablo Casado va pensar que la millor idea i la millor excusa va ser que ell va aparèixer allí per casualitat, sense saber-ho, que se va presentar allà a la misa i va dir, che, pues és la misa de la mort de Franco. De colp. Que Sí, casualitat. una cosa va dur una altra i allí, la misa... Sí, sí. Saps com a les pel·lícules que de repent el despertes i no saps on estàs, Exacte. no saps Sí, què ha sí, o passat? sigui, es va Això li va despertar. passar. Tarantino, vente, que aquí Exacte, hay sí. chicha. O sigui, va obrir els ulls i estava allí. I, a veure, a mi m'ha passat moltes voltes en festes del poble i jo també obria els ulls i estava en missa, no sabia què havia passat. Però bueno, l'entenc a mitges, però l'entenc. Però clar, jo vull suposar que ell no anava bufat. No, Perquè, això vamos. crec que és un factor prou important. Sí, la veritat que sí. Bé, i ara passem a la nostra secció preferida, que és la gent de Twitter. Què ha passat És esta que setmana sí. en Twitter? Sí. Pues bé, continuant amb la mort de Franco, aquesta Exacte. setmana en Twitter es veu que un periodista va anar a la tomba de Franco a gravar què estava passant ahí. I, oh, sorpresa! Resulta que es va reunir el coro franquista espanyol. No, això m'ho acabo d'inventar, però... gent que es va alçar i va dir què faig avui? Doncs me'n vaig a cantar el Cara al Sol a la tomba de Franco. Bé, que bon plan, eh? Clar, Sí. hi ha gent que canta Cumpleaños Feliz i altra gent canta el Cara al Sol. És increïble. Bé, doncs hem recopilat este tuit del meu amic Javi, que ve a mi a classe, des d'ací te salude, que va dir,
¿dónde están los porrazos de la policía, los escudos y los furgones? Y yo te contesté, Javi, ¿así? No. No, de fet sí que estan dins, és que estan cantant. Exacte. Van de normal. De normal. En el seu fatxalequé. Informal. Claro. Sí, sí. És que la gent no supera, en plan, l'amor de Franco, en plan... Bueno, Franco en general, però sí, l'amor de Franco jo crec que ja estarà bé, o sigui, deixeu a l'home descansar, saps? Ja està. O sigui, prou, ja està. Nosaltres tampoc el deixem. Això també és veritat, perquè l'altra volta comenten el canvi d'hora que era per culpa de Franco. I ara una altra volta. És que està present, tio. O sigui, hasta després de mort. És que és increïble. Com ho fa? No ho sé, però que pare ja. Bueno, que pare ja, que ja està bé. Tenint una dictadura d'un fum d'anys. Però bueno, com ho fa? Bé, i la meva secció preferida és... en la mateixa secció, però són els madrilenys dient plurades. És que és la meva preferida, de veritat. Vinga, que avui vinguem calentets. Sí. Avui vinguem en tuits que ens toquen de prop. És veritat, perquè aquest tuit és de la nostra amiga Marta, un beset des d'ací. Marta, mua. El cas és que en TikTok una xicona de Madrid se veu que s'ha canviat de comunitat y posa POV. Tus padres deciden vivir en la Comunidad Valenciana y tienes que estudiar otra asignatura inservible, valenciana. I la nostra amiga Marta li va dir una retafila d'insults, bàsicament. No, però això va ser en el seu interior, perquè... Exacte. A veure, context és que Marta va entrar a TikTok a la 1 de la nit, va veure semejante i va dir, clic, i aleshores va posar el següent en el tuit. Va dir, per favor, no puc més en els pijos de merda. Che, aneu a viure a Madrid i calleu ja. És que anem a veure. RT. Si no voleu estudiar valencià o qualsevol llengua cooficial, no aneu a aquesta comunitat. Ja està, quedeu en Madrid, en Castilla-La Mancha i ja està, no passa res. Jo no te vaig obligar. Però no vingues. I de fet jo sí tinc que dir dos coses. La primera és que jo revisant el tuit de Marta vaig veure tota la gent que li estava contestant i hi havia prou gent de Madrid dient, així tampoc els volem. O sigui, alguna cosa haureu fet mal per a que ni la vostra terra vos vulguin. No entenc. Els seus pares no se'n van anar, sinó que es van tirar. Pot ser. I la segona cosa que vaig a dir és que això és un tema que a mi em toca molt els nassos, perquè, clar, jo estic estudiant a Elx, on no es parla valencià, en general en tota la província d'Alacant no es parla valencià. Aleshores, què he fet jo? Intentar valencianitzar Alacant. És la conquista d'Àlia. La conquesta... Sí. I de moment està funcionant perquè, clar, els meus amics jo els parlo valencià i al final, perquè clar, jo li parlo valencià a tota persona que m'entenga. Si entens el que t'estic dient, jo el parlo valencià i tu em pots respondre com et doni la gana. Clar, els meus amics de la carrera ja miren i em parlen valencià, canvien l'idioma. Perquè clar, és que jo tampoc entenc esta pava de TikTok, en plan, vens a la comunitat valenciana on hi ha un idioma que no és un idioma que sigui inservible, és que és una manera d'expressió, és una manera de viure les coses, és cultura d'ací, és com si, no sé, jo me'n vaig a una altra comunitat, me'n vaig a Sevilla i dic, és que... o sigui, Sevilla no és una comunitat, vale. A Andalusia, vale, me'n vaig a Andalusia, perdó. I dic, és que les sevillanes són una... Pip! Començo a clavar-me en això, disculpa-me, és la cultura d'aquest lloc, que a mi m'agrada més o menys, em pareix perfecte perquè cada un té uns gustos, però arribar al punt de dir que la cultura que tenim així és inservible tu, marrana. O sigui... Però que és madrilenya, o sigui, no, jo no te vaig a dir res més, és de Madrid, així que ja prou. Canviem de temeta. Bueno, no és un tuit, però és la diosa a la que rezamos. És una foto que es va viralitzar. La nostra deessa, que és Inés Hernán, que duia una camisa
en la que posava el privilegi és quan tu penses que una cosa no és un problema perquè no t'afecta personalment. I jo crec que no podria tindre més raó. És a dir, la gent que diu jo sóc apolítica o jo és que jo no me clave en temes de política o no em clave en temes... No soy machista ni feminista, soy igualarista. En les mateixes vibres, saps? Veus? És que aquesta mateixa gent és la que després diu que no s'inventem la llengua. I tu què estàs fent? Igualarista. Però això què vol dir? Això què és? És que és això, en plan... Si tu realment no fas per la teua part per a oposar-te a X coses, perquè n'hi ha coses que n'hi ha que oposar-se, és a dir, no és que n'hi ha que oposar-se específicament, però si no fas res, no fas un canvi, no el mulles per dir-ho d'alguna manera, realment és perquè a tu no t'afecta personalment. Exacte. Saps el que te vull dir? És a dir, si jo, per exemple... És a dir, a tu el donen un privilegi sota la resta i tu, en compte de no acceptar-lo i lluitar perquè tots tinguem este privilegi o perquè ningú el tinga, t'aprofites d'ell i ignores a la resta de la gent. Cosa que em pareix fatal, vull dir-te. És això. Per exemple, anem a posar el cas del típic home heterosexual cis, ¿vale? Blanc, important, que diu, jo és que en els temes de feminisme no em clave perquè tal, o en temes de la lluita LGTB tampoc, soc apolític, tal, és que jo això... A veure, una decisió, pot ser que a mi m'agrada el roig o m'agrada el blau, saps el que te vull dir? Jo decidisc, però en coses d'aixes és com que d'alguna manera o d'una altra el tens que mullar si realment t'importa. O sigui, tu eres conscient del teu privilegi. És com el que tu deies. Aleshores, jo crec que és que Inés Hernán perquè també aquestes persones no estan soles perquè tenen una família on hi haurà dones, tindran amigues, estan rodejades de moltíssimes persones que no tenen aquest privilegi. Però és que ja no és perquè jo sóc feminista perquè tinc una mare, saps el que te vull dir? Sinó perquè t'importa que tot el món... O sigui, en el cas del feminisme, clar, és perquè t'importa que tot el món tinga... o sigui, no aquest privilegi, sinó que ja no sigui un privilegi, que sigui una cosa normal, saps? O que t'importa que hi haga gent que no tinga aquest privilegi, igual que tu el tens per haver nascut, hi ha gent que naix i ja naix sense ell. Exacte, sí. I finalment donem per finalitzat aquest segon capítol del podcast amb este increïble tuit d'Esperanza Gracia, que per a qui no sàpiga qui és, que em pareix fatal que no sàpiga qui és. No sé com explicar, és que no Esperanza Gracia sempre té raó, és que sempre té raó. Sí. És una persona que es dedica a fer l'horòscop en la tele. La típica que encens a les 3 del matí, Esperanza Gracia. Jo soc l'Esperanza Gracia valenciana. Sí. Para que conste así. Y va a posar en el seu Twitter: esta noche atrévete a soñar. Los sueños son la antesala de tus metas. Buenas noches. És que és la millor. I amb això ens despedim d'este segon capítol de Gent amb Trellat. Un beset i vos esperem en el pròxim capítol, clar. Exacte, ja sabeu que estem actives a les nostres xarxes, que és solament Instagram. Ens diguem Gent amb Trellat i podeu enviar-nos notícies, tuits que vulgueu comentar, també al nostre correu gentamtrellatpodcast@gmail.com. I ja està. I si vos ha agradat, doncs digueu-nos-ho a les nostres xarxes. Que estarem encantades. I si no vos ha agradat, doncs no ens ho digueu. Exactament, que ja ho tenim bé. Exacte. I res, fins la pròxima.